Hola, bona nit. A veure, vaig anar un poc a l'arrel de tot aquest debat perquè me pareix que estem així centrant-nos en si els milions per al transport o els no milions per al transport, de si Madrid invertís o València no invertís. A veure, d'ací partim d'algo molt greu i molt preocupant, i és que evidentment una comunitat autònoma o un govern autonòmic no pot exercir competències si no tenen diners. Les competències s'exerceixen amb diners. La Comunitat Valenciana és l'única comunitat pobra. Sabeu que en l'estat espanyol les comunitats estan classificades entre, i ho dic col·loquialment, les pobres i les riques. És a dir, les que estan considerades riques, encara que no se diga exactament així, paguen diners, i les que estan considerades pobres reben diners, a excepció de nosaltres, que som pobres i paguem diners. Som pobres i paguem diners a l'Estat. I damunt volen que, a banda de pagar aquests diners a l'Estat, ja que ells no inverteixen i sí que ho fan en altres comunitats autònomes, aquests pocs diners que ens deixen els invertim en els transports, cosa que ja és de risa. Ens estan expoliant. Aquestes persones que estan governant i que se diuen Partit Popular estan expoliant els valencians des de fa anys. I no només ho fan de forma il·legal, perquè de forma il·legal han sigut capaços de crear-se una estructura que fa que puguen furtar-nos els diners a cabassaes, i per sort, des de la setmana passada, algú complirà condemna per aquests delictes. Per sort, perquè fins ara ni un, tots impunes i furtant-nos els diners a cabassaes. Aquesta és la forma il·legal de furtar-nos als valencians, però és que damunt s'ha muntat una estructura legal per a furtar-nos, que és, eres pobre, però damunt me pagues. I ara resulta que en el que ens queda els responsables som nosaltres de no invertir en transports. Estan comparant-nos en Madrid, en sèrio? Ojalà els valencians tinguérem la situació econòmica que té Madrid, ojalà, ojalà, perquè segurament tindríem fins per a comprar cremes i no furtar-les.